A les 6 de la tarda del 24 de juliol de 1942, al camp de tir de Paterna, València, mor afusellat Joan Peiró Belis, d'ofici vidrier, líder de la CNT i antic ministre d'Indústria de la República. Té 55 anys. Les seves darreres paraules són: «Soldados, esta es la justicia de Franco». Joan Peiró i la justícia de Franco. Fa més de 3 anys que ha acabat la Guerra Civil espanyola. La inexistència d'un tractat de pau ni d'una legislació internacional que garanteixi els drets dels vençuts permet al general Franco aplicar impunement una sagnant política repressiva contra els republicans. El cas de Joan Peiró té similituds amb el del president de la Generalitat Lluís Companys. Tots dos són entregats pels alemanys il·legalment, sense judici, al general Franco, que els afusella després d'un Consell de Guerra sense garanties jurídiques. El procés de Peiró sorprèn per diversos motius. Només pel fet d'haver estat ministre de la República ja el poden condemnar a mort. En canvi, entre l'entrega i l'afusellament passa 1 any i mig. Testimonien a favor d'ell prop de 30 persones de dretes, però el tribunal en fa cas omís. El Consejo Supremo de Justicia Militar de Madrid accepta una apel·lació i, tot i això, es procedeix a l'execució. En el sumari no hi consta el enterado del govern de Franco autoritzant l'afusellament. I, a més, la desaparició de documents clau del procés fa pensar que el règim va actuar contra la seva mateixa legalitat. Qui és aquest home, vidrier d'ofici i anarcosindicalista, que posa en evidència fins a l'últim instant l'actitud d'un règim implacable i cruel? Per mi és el Jesucrist posat a la terra. Per mi. Aquelles històries que ens expliquen que el Jesucrist deia donar pa qui tingui gana, aigua qui tingui set i cobertura qui tingui fred, això era el meu pare. A casa meva era la casa de tothom. Era una persona tan caritativa, tan bondadosa i tan espiritual que per mi la meva imatge és aquesta, Jesucrist, però no com opinen els capellans i l'Església, no. Jesucrist que va existir. Aquest sí que va existir, el Via Crucis de Jesucrist, el crep verídic. Perquè per mi va ser el primer lluitador que va haver-hi. Per mi va ser el primer anarquista a la Terra, perquè predicava l'anarquisme. La història de Joan Peiró representa la de milers de treballadors que durant les primeres dècades del segle XX lluiten pels seus drets i la seva llibertat. El moviment obrer a Catalunya, a principis del segle passat, és un dels més importants d'Europa Occidental. És majoritàriament anarcosindicalista i té un interès especial per la cultura i l'educació. Joan Peiró és una de les peces clau en la consolidació del moviment i en la gestació de la cultura obrera d'aquells anys. Neix a Barcelona el 18 de febrer de 1887. Als 8 anys comença a treballar en un forn de la indústria del vidre al barri de Sants de Barcelona. Les injustes condicions de treball l'inclinen per l'activitat sindical. Aprèn a llegir i escriure pel seu compte als 22 anys. Es casa amb Mercè Olives, obrera tèxtil, i tenen 7 fills. Peiró és dirigent de la Federació Local de Sindicats de Badalona i director d'El Vidrio i la Colmena Obrera. Coneix el líder anarcosindicalista Salvador Seguí, el noi del sucre, amistat que seria decisiva per al seu ingrés a la Confederació Nacional del Treball, la CNT. Malgrat la repressió que pateix, la CNT experimenta un enorme creixement. Mai cap organització obrera ha tingut un pes tan important a Catalunya i a l'estat espanyol. Joan Peiró escriu en un article: Els obrers han abandonat els partits d'esquerra, perquè fa molts anys que no existeixen per manca d'esquerranisme, i sobretot perquè a Espanya i a Catalunya no hi troben els homes esquerrans verament representatius de l'esperit i les aspiracions civils de la ciutadania.
El 1919 és un any decisiu per a la seva lluita. Es fa una de les vagues més importants del segle, la de l'empresa d'electricitat La Canadenca de Barcelona, que dura 44 dies. S'inicia per l'acomiadament de 8 treballadors i a poc esdevé una vaga general. A Barcelona es declara l'estat de guerra. Hi ha 3 morts i 3.000 empresonats. Finalment, s'aconsegueix una important reivindicació històrica, la jornada de 8 hores. La CNT demostra que té força i capacitat d'organització. Poc després hi ha una segona vaga. La repressió s'endureix. Hi ha 6.000 detinguts. Com a reacció a la força de la CNT, la patronal dona suport als sindicats lliures. Estan relacionats amb el governador civil de Barcelona, Severiano Martínez Anido, i amb bandes de pistolers. Es produeixen nombrosos assassinats, com el de l'advocat laboralista Francesc Layret o el de Salvador Seguí, el noi del sucre, mort a trets juntament amb el seu company Francesc Comas. Guillermina és una de les filles de Joan Peiró. Quan les tropes feixistes van ocupar Catalunya, va marxar a l'exili amb la mare i les germanes i es van instal·lar a Narbona. Tenia 14 anys. 3 anys després de la mort del pare, van tornar a Mataró. La mare estava greument malalta i volia reposar algun dia al costat del seu marit. Tenia de trobar amb el noi del sucre i amb perones al xutadero de la plaça Espanya, em sembla. I tenien de trobar-se a les 8. I aquell dia va arribar més d'hora, perquè el papa ja treballava aquí a Mataró. Va arribar més d'hora i la mama no tenia el sopar fet. I li va dir, noi, com que no m'ho has dit, jo no tenia el sopar fet. Diu, bueno, ja ens trobarem en el sindicat. I això va ser el que va salvar, perquè si no anàvem per 2-3. És veritat, aquell dia es va salvar, i jo actualment no estaria aquí parlant amb vostè. Però ojalà aquell dia el deixin mort. Ojalà. Perquè no havia tingut de passar el calvari que va passar. Perquè jo, el que més que la seva mort, el que m'angoixo més és el pensar els dies que va passar el top a París, a Madrid. Perquè jo que no recordo el meu pare que mai m'havia aixecat la mà, que sempre feia sermons allò de dir de bondat i que tenim d'ajudar amb els altres i pensar les pel·lícies que li van fer-li, que quan va arribar a la presó de València li van preguntar on estaven les dents i va dir aneu-les a buscar. Això m'angoixa més que les pròpies bales, perquè llavors va ser un moment. Però aquell suplici tenia de ser etern, per no claudicar. Joan Peiró es trasllada novament a Sants, forma part de la cúpula clandestina de la CNT i és objecte de diversos atemptats, fins que és detingut i passa un any empresonat a Vitòria. Quan és alliberat, se'n va viure a Mataró amb la seva família, on segueix treballant de vidrier. Són anys de gran agitació. Peiró és empresonat diverses vegades, assetjat per la policia i els pistolers de la patronal. Passa llargues temporades amagat en una masia prop de Mataró. Els que assassinen gairebé diàriament, els que són essència i puntal del sindicat lliure, els que vesteixen gabardina i cobren de les patronals, no són obrers. Fa temps que han deixat de ser-ho per convertir-se en professionals del crim. Els sectors més radicals de la CNT, com a resposta a la violència de la patronal, s'organitzen. Lo que no tengo vergüenza en decir, lo que tengo orgullo en confesar. Los reyes de la pistola obrera de Barcelona. Vivíamos y actuábamos disgregados, pero hicimos una selección. Los mejores terroristas de la clase trabajadora, los que mejor podían devolver golpe por golpe, y al llegar al fin la victoria al proletariado, nos separamos de los demás compañeros, nos unimos y formamos un grupo anarquista, un grupo de acción para luchar contra los pistoleros, contra la patronal y contra el gobierno. Zacarías Esteban és un dels fundadors de la cooperativa Cristalleries de Mataró. Té 105 anys i, a més de ser company i amic de Joan Peiró, a l'època del pistolerisme, quan la seva vida corria perill, li feia de guardaespatlles. Ni jo era més que ell, ni ell era més que jo.
amb el sentit de la cooperativa. Ara, amb la intel·ligència, ell era el rei i jo era un peó. Però un peó que el vetllava. El vetllava com si hagués sigut el meu pare, en Peiró. Érem dos, que haguérem donat la vida per ell. Haguérem donat la vida per ell, perquè si ens passa alguna cosa, també ens podia passar a nosaltres. Jo sempre anava al darrere d'ell, uns 4, 5 o 6 metres, i un al costat d'ell. Però si passava alguna cosa, el que anava darrere podia defensar-ho. I no va passar mai res. Sempre vam estar tranquils en el sentit d'acompanyar-lo per tot arreu. Vam matar el noi del sucre, vam anar a l'enterro, una gentada de por. Ell va pujar al cotxe i va fer un discurs. Però un discurs, sense dir cap mala paraula, va fer un discurs, però ole, Peiró es converteix en un dels líders de la CNT i n'ocupa la secretaria nacional en 2 ocasions. La seva opinió, expressada en mítings i congressos i en infinitat d'articles, és seguida per milers de treballadors. Peiró és contrari a la burocràcia sindical. Sempre treballa de vidrier a plena jornada i deixa per a les hores lliures l'activitat sindical i periodística. És un dels impulsors de la cooperativa Cristalleries de Mataró, popularment anomenada el Forn del Vidre, de la qual serà elegit director. Germinal Belis és el primer net de Joan Peiró. El seu pare, Niabel, seria detingut a França amb el seu avi i no es veurien mai més. Va tornar de l'exili amb la seva mare quan tenia 10 anys. Ha treballat tota la vida a la cooperativa Cristalleries de Mataró. Va ser un home que amb la seva capacitat i comprensió de la problemàtica obrera va saber vestir i infondre un esperit i intentar que les coses s'entenguessin. Per ell va ser un camp d'experimentació tremendo, perquè fins aleshores eren teories tot allò, eren teories, sí, s'hauria de fer això, sí, s'hauria de fer allò. L'arrel era anarcosindicalista, evidentment, l'arrel era aquesta. Va portar unes idees d'igualtat que moltes vegades es van malinterpretar, Llavors deia, ell creava que la cooperativa era el fruit del treball, que el treball era l'únic capital realment evident i que era possible, que els homes que treballaven no podien aportar diners però sí que podien aportar treball, i que al seu judici tot el treball, tots aportaven el màxim del que podien, tots, i que per tant tots havien de rebre la mateixa compensació. I era molt utòpic això, era una cosa, no pot ser, això no pot ser. I ell va demostrar que sí que podia ser. La humanització de la dura feina de vidrier i l'ètica que Peiró defensa són la base de l'empresa. Els treballadors creen una escola racionalista per a l'educació dels seus fills. Va sortir gent molt ben preparada, molt. I una part molt grossa va ser el que ens van ensenyar, la solidaritat, l'igualtat, en fi, totes aquestes coses. Feien agafar responsabilitat, ho entens? I ens ensenyaven a estimar-nos uns amb els altres. La casa de la família Peiró és centre de reunió d'importants polítics de l'època. Per aquí passa la plana major de la CNT i també els futurs presidents de la Generalitat, Francesc Macià i Lluís Companys. Macià i Peiró mantindran relació tota la vida. Peiró, com a representant de la CNT, està informat del fracassat intent d'invasió per Prats de Molló, dirigit per Macià, contra la dictadura de Primo de Rivera. Francesc Macià, exiliat a Brussel·les, es carteja amb Peiró en vista a una lluita conjunta contra Primo de Rivera per part d'Estat Català, la CNT i altres grups. És l'any de l'Exposició Universal. En una de les cartes, Macià diu a Peiró:
cal, amic, no perdre un sol moment el contacte entre les vostres forces i les nostres, i així organitzar-nos al mateix temps uns i altres. I el dia que estem segurs de la nostra gent, podrem fer un cop que promogui la reacció general que cal per acabar amb totes aquestes institucions vils que ens denigren. En una altra carta, Peiró escriu a Macià: La gent ara treballa i menja. Hi ha un gavell d'obres públiques en execució. Quan aquestes obres hagin acabat, que un dia o altre haurà de ser, a Barcelona i altres capitals i poblacions esclatarà una crisi formidable de treball. Les seves conseqüències econòmiques tindran un regust de tragèdia i crec que aleshores serà el moment del triomf de la llibertat. Al gener de 1930 dimiteix Primo de Rivera, la CNT és legalitzada i Peiró elegit director de Solidaritat Obrera, òrgan del sindicat. Francesc Macià proclama la República Catalana. Hores després, a Madrid, s'instaura la Segona República Espanyola. Tot i que nosaltres no ens sentim satisfets amb l'adveniment d'una república burgesa, sabem que d'ella podem aconseguir un mínim de llibertats individuals i col·lectives que eixamplin el pas cap a nous horitzons. Això és suficient perquè estiguem interessats que la república es consolidi de manera definitiva. Les discrepàncies internes de la CNT s'accentuen. L'agost del 31 apareix el manifest dels 30. Peiró n'és un dels signants. Es manifesten contra la voluntat de domini de la FAI, Federació Anarquista Ibèrica, sobre la CNT. Afirmen que la revolució no pot ser obra d'una minoria audaç, sinó un esforç constructiu de les masses. Josep és un dels fills de Joan Peiró. Va treballar a la cooperativa Cristalleries de Mataró i va anar de voluntari al front durant la Guerra Civil. Pare i fill van marxar plegats a l'exili i van viure a París amb els altres germans. Durant l'ocupació alemanya va ser membre destacat de la resistència francesa. Ha viscut sempre a França i després de la mort de Franco va publicar el llibre Juan Peiró, teórico y militante del anarcosindicalismo español. El pare era el CNT, fundador de la FAI, però mai no era un extremista, sempre moderat. Això li va costar molt de disgustos. A part, si l'haguessin deixat fer, podia fer molt més. Després de mort, si hagués estat viu, hauria fet molt més. Els anys següents es produeixen escissions en el si de la CNT. Peiró forma part del grup fundador de la Federació Sindicalista Llibertària, que vol orientar els sindicats escindits de la CNT, i escriu a Cultura Libertària i Sindicalismo. A Espanya, les revolucions projectades per la FAI, sobretot des de que són anunciades cada 2 per 3, no esclataran mai o fracassaran enmig del ridícul més espantós. El temps ens dirà que els errors han allunyat totes les possibilitats d'una revolució social. Mentrestant, la FAI, que ho ha desballestat i desnaturalitzat tot, s'entesta a perdre el temps amb la temptativa de passar per un camí que està tancat. El mes d'octubre del 1934, amb l'entrada al govern de Madrid de la CEDA, Confederación Española de Derechas Autónomas, s'aguditzen els conflictes. La revolta dels miners asturians és durament reprimida i el president Lluís Companys proclama l'estat català. L'exèrcit pren la Generalitat, el govern és empresonat i s'estén la repressió per tot Catalunya. A Mataró, Joan Peiró, que no defuig la seva responsabilitat de líder sindical, és detingut amb l'alcalde quan l'exèrcit ocupa l'Ajuntament. Els reclouen temporalment al vaixell l'Argentina, al port de Barcelona. Quan es produeix l'Alzamiento Nacional, la CNT és decisiva per aturar els insurrectes. Es creen comitès antifeixistes per tot Catalunya. Peiró és vicepresident del comitè de Mataró i reingressa a la CNT al mes d'agost. En un polèmic article titulat Perill a la rereguarda, escriu contra la violència indiscriminada d'alguns revolucionaris.
El que hom sigui burgès o capitalista no és una raó perquè els revolucionaris el persegueixin i l'exterminin. Tampoc no ho és el perseguir i exterminar capellans i frares pel sol fet de ser-ho. Molt menys no és cap raó el que els homes d'idees dretanes o els qui sense ser-ho votaren un dia per les dretes puguin ser assassinats com gossos, de manera covarda i criminal. La nostra lluita és contra el feixisme i tot el qui no sigui un feixista comprovat, siguin quines siguin les seves idees, per als antifeixistes, per als vertaders revolucionaris, ha de ser una persona sagrada. Durant tota la guerra, Peiró es caracteritza per ajudar i salvar la vida de moltes persones de dretes amenaçades de mort. Més tard, algunes d'elles actuaran de testimoni de descàrrec en el seu Consell de Guerra. Tots els membres de la família Coromines Cristany de Badalona declararien per escrit a favor de Peiró en el Consell de Guerra. El pare havia estat regidor de l'Ajuntament durant la dictadura de Primo de Rivera i militant de la Unió Patriòtica. A l'inici de la Guerra Civil, en saber que corrien perill, Joan Peiró, per tal de protegir-los, va enviar la seva filla Guillermina a viure amb ells una temporada. Rosa Coromines és l'última supervivent d'aquella família i dels 28 testimonis de descàrrec que es van presentar en el judici. Nosaltres ho sabíem que corríem perill. Ho sabíem perquè havien agafat ja cosins nostres. Ens ho imaginàvem, ho sabíem, que ens podia passar, oi? Ell feia molt per tothom, per tots els que ell sabia que eren persones bé, que no tenia res a veure en què fossin catòlics, ni de dretes, ni d'esquerres, ni de res. Que esclar, era un revolucionari, de fet. Això sí, però ojalà tots els revolucionaris fossin com ell. Jo també. Perquè no anava que va maldat i molt menys, un home recte, un home just. Tenia aquest ideal, com un altre té un altre ideal, però no enganyava. No enganyava la seva manera de ser. Ell era d'aquesta forma i d'aquesta forma actuava. I actuava en benefici de la molta gent que es van beneficiar, perquè n'hi van haver molts. El 4 de novembre de 1936, a proposta del Comitè Nacional de la CNT, Joan Peiró és nomenat ministre d'Indústria del Govern de la República, presidit pel socialista Francisco Largo Caballero. També hi entren els seus companys de la CNT FAI, Joan García Oliver, Frederica Montseny i Juan López. Madrid està assetjada i el govern s'instal·la a València. Peiró impulsa l'equilibri entre el paper de l'Estat i la gestió sindical de les indústries embargades, especialment el tèxtil i la mineria. La seva tasca ministerial duraria poc. 6 mesos després del seu nomenament, esclaten els fets del maig del 37. Influenciats per la política soviètica, militants del Partit Socialista Unificat de Catalunya, als quals s'hi afegeixen elements d'Estat català i d'Esquerra Republicana de Catalunya, s'enfronten a trets als carrers de Barcelona contra els militants de la CNT i del POUM, Partit Obrer d'Unificació Marxista. Són dues concepcions contraposades del conflicte, la guerra abans que la revolució o la revolució abans que la guerra. Els 4 ministres anarcosindicalistes dimiteixen. El president Largo Caballero es nega a il·legalitzar el POUM. Cau el govern i Juan Negrín, molt més influït pels comunistes, és nomenat nou cap. Els dirigents del POUM són detinguts, el partit il·legalitzat i els seus militants perseguits. La gravetat d'aquests fets en plena guerra no impedeix que Peiró s'enfronti públicament als comunistes, sotmesos a les directrius de Moscou, i defensi els militants del POUM. La CNT i la FAI són 2 sectors massa forts numèrica i moralment per ser objecte d'una persecució sistemàtica. Si la justícia republicana ha actuat ha estat perquè els ortodoxes del comunisme l'han mogut amb escàndols i amb enganys. S'han acarnissat amb els poumistes i no s'han atrevit amb confederals i faïstes. S'ha comès una iniquitat de la qual, en un dia no molt llunyà, el poble demanarà comptes, com les exigirà per l'assassinat d'Andreu Nin. Joan Peiró torna a la feina de la cooperativa Cristalleries de Mataró.
era massa bo, i el ser massa bo era massa recte. Ell sempre anava a favor dels treballadors, no anava a favor dels burgesos. Ell mai, perquè ell treballava a la cooperativa, amb nosaltres, i la cooperativa, doncs, que anava. També anava contra els burgesos, la cooperativa, amb el sentit de la cooperativa, amb el sentit de la feina, perquè nosaltres veníem molt més barat que no pas les fàbriques de vidre. El cooperativisme i les col·lectivitzacions són la característica més innovadora de l'economia catalana durant la guerra. S'intervenen un 70% de les empreses. Aquest ideal anarcosindicalista, del qual Peiró és fervent impulsor, es posa en pràctica amb èxit. Els treballadors demostren que poden dirigir les fàbriques i millorar-ne el funcionament. Peiró dirigeix Catalunya, el primer diari de la CNT escrit en català. Itàlia i Alemanya hauran de presenciar el fracàs de la política de Mussolini i Hitler, i els qui deixaren junyir el jou d'aquesta política, que els ha deshonrat i arruïnat moralment i econòmicament, s'alçaran com un sol home contra els causants d'aquesta deshonra i d'aquesta ruïna. Els espanyols haurem aconseguit el sacrifici de la nostra joventut i l'enfonsament de l'economia nacional, però podrem vanar-nos davant del món d'haver contribuït generosament a la mort del feixisme internacional. A l'abril del 38 s'enfonsa el front d'Aragó. És el principi del final. L'exèrcit nacional arriba al mar i Catalunya queda aïllada. Peiró accepta un càrrec de gran responsabilitat en temps de guerra, comissari general d'Energia Elèctrica del govern Negrín. El 26 de gener del 39, les tropes feixistes entren a Barcelona. Uns dies abans, Joan Peiró i la seva família han abandonat Mataró en direcció a França. El meu pare es mereix un homenatge, però la meva mare es mereix 30. Perquè el meu pare va morir, va lluitar per una cosa que ell creia. La meva mare només va lluitar per l'amor que tenia el meu pare. I mai el va abandonar, i no el vaig sentir. Només una vegada vaig sentir un reproig a la meva mare. I va ser com passàvem la frontera, que ens va deixar a la Jonquera, perquè la meva mare, els meus germans, tots dos van anar a la guerra, voluntaris. I el petit, llavors tenia 16 anys, era la quinta del biberon, l'última quinta que van cridar. I li va dir, home, Joan, tu ja veus que això s'està acabant, fes alguna cosa perquè no hi tingui d'anar. I li va dir, Mercè, tots són fills de mare, i el meu germà hi va tinguer-hi d'anar. I quan van arribar allà, que ens van separar, que el meu pare tornava enrere cap a Figueres, i nosaltres ens vam quedar allà esperant que obrissin la frontera, li va dir, prega que jo torni a veure mon Juanito, perquè això sí que no t'ho perdonaré. És l'únic reproig que jo li he sentit a la meva mare dirigit al meu pare. Peiró travessa la frontera pel Pertú amb el seu fill Josep. Perden contacte amb la dona i les filles, que han pogut passar la frontera dies abans. Alguns dels seus familiars són internats en camps de concentració. Passats els primers temps d'incertesa i condicions de vida extremes, la família es reuneix a Narbona. L'1 d'abril de 1939 acaba la Guerra Civil Espanyola i al setembre esclata la Segona Guerra Mundial. Peiró accepta ser el representant de la CNT a la JARE, Junta de Ayuda a los Refugiados Españoles, amb seu a París. La seva funció és treure refugiats dels camps de concentració i ajudar-los a viure a França o anar-se'n cap a Amèrica. Aquesta nova responsabilitat força de nou la separació de la família, allò que més el preocupa. A la primavera del 1940, les autoritats franceses prohibeixen la JARE, que envia un últim avió de refugiats cap a Amèrica. Peiró, en canvi, decideix quedar-se a França. Sempre em deia que mentre quedés un refugiat a França, ell no marxava. I per tant, una companyia de vidriera de França li donava a muntar una fàbrica al Brasil, una al Canadà i una altra al Mèxic. I mai va anar. Amb un sou astronòmic. Mai. El mes de juny del 1940, Hitler ocupa París, on Peiró viu amb els seus fills. La resta de la família és a Narbona.
París, estimada esposa i filles. Ja haureu suposat la nostra angúnia des que ens hem vist privats de comunicació amb vosaltres. Ni una sola hora deixem de preguntar-nos quina és la vostra situació, que suposem no serà gens bona, per no dir altra cosa pitjor. Sigui com sigui, necessitem tenir notícies vostres, car per dolentes que siguin, ens faran millor profit que el pa que ens mengem. El 15 d'octubre del 1940, Lluís Companys, president de la Generalitat de Catalunya, és afusellat al castell de Montjuïc. Ha estat detingut a França i entregat a Espanya pels alemanys. Franco no en té prou de guanyar la guerra i exercir la repressió a l'interior del país. Agents franquistes persegueixen els exiliats més enllà dels Pirineus i els denuncien a les autoritats franceses i alemanyes. La policia de París envia a Peiró una ordre d'expulsió. Ha de deixar França en un mes. París, estimada esposa i filles. Suposo que per aquí Narbona correran rumors terrorífics a compte del que ha passat amb alguns espanyols, entre ells Companys. Jo conec el que va passar, tan terrible com vulgueu, però us asseguro que ara no hi ha motiu per alarmar-se. El que va passar a darrers de juliol i principis d'agost ja no es podrà repetir. Encara us podria dir més sobre aquest particular, però ja en parlarem quan tinguem la gran satisfacció de veure'ns. Peiró intenta reunir tota la família a Narbona, on resideixen la dona i les seves filles. Després d'una primera temptativa frustrada, Peiró i el seu gendre, Niabel Belis, aconsegueixen passar a la zona de Vichy. L'objectiu és arribar a Narbona, però el 16 de novembre del 1940 són detinguts per la gendarmeria francesa, que els entrega als alemanys. Presó de Blois. Estimats fills, demà divendres els alemanys ens portaran a un destí desconegut. Nosaltres donem per segur que serem conduïts a Espanya. No cal que us diguem que en aquests moments el nostre pensament és per les dones que estan a Narbona. Vetlleu per elles. Si ens porten a Espanya no hi haurà raó perquè la vostra mare i germanes es quedin a França. Aconselleu-les que tornin a Espanya. Sobretot, procureu donar-les la mala notícia amb precaució. No oblideu la sensibilitat de la vostra mare i d'Aurora. Accepteu el cop amb serenitat i calma. Vosaltres sabeu que la meva actuació a Espanya va ser absolutament humana i honesta. Només la injustícia franquista ens pot fer mal. Els alemanys traslladen Joan Peiró i Niabel Belis a la presó de Trèveris, a Alemanya. Ramon Serrano Súñer, ministre d'Afers Estrangers franquista i cunyat del dictador, demana a Berlín l'extradició de Peiró. Presó de Trèveris. Estimat oncle Francesc, fa 2 mesos que Niabel i jo estem presos a Alemanya. Fins al dia 6 d'aquest mes vam estar junts. Llavors, Niabel va ser traslladat a un camp escola, segons diuen, prop de Berlín. A banda del fet moral de la nostra situació, estem relativament bé. Jo sóc pessimista, molt pessimista, i estic més inclinat a creure que el dia menys pensat seré portat a Espanya. En fi, el que hagi de ser serà. Jo no em faig mala sang. Per què? Els alemanys internen Niabel Belis al camp de concentració de Dachau i el 19 de febrer del 1941 entreguen Joan Peiró a la policia franquista, a la frontera d'Irun. Després de passar 2 mesos detingut a la Direcció General de Seguretat de Madrid, on és interrogat i torturat, el 2 de maig ingressa a la presó cel·lular de València en espera del Consell de Guerra. Isidre Guàrdia va ser company de presó de Joan Peiró a la Model de València. Era membre del clandestí comitè regional de la CNT d'aquella ciutat. Va ser condemnat a mort, però li van commutar la pena. Va complir 10 anys de condemna. L'home tenia l'ànimo molt fet perquè estava convençut que no havia res a fer en ell, que com altres del mateix, podien dir, del mateix standing que en la política o en l'economia social, pues, el problema d'ell era molt gros vis-a-vis d'això per haver sigut ministre. València. Estimat Francesc, et recomano que li diguis a l'Aurèlia que no ha de deixar la seva mare per venir a València. Que segueixin allà a les 4 mentre puguin.
Jo continuaré com fins ara o pitjor si cal. Digues-les que m'escriguin si volen, però jo no podré contestar directament. Des de la presó, Peiró organitza la seva defensa i dona instruccions a familiars i amics de la cooperativa del vidre de Mataró. Per demostrar la seva actitud honesta durant la guerra, calen testimonis de gent ben vista pel règim. S'aconsegueixen 28 declaracions jurades i certificades, fet insòlit en aquella època, no només pel que significa declarar a favor d'un exministre de la República, sinó per la categoria dels declarants. Hi ha religiosos, militars franquistes, jutges i alts funcionaris, càrrecs falangistes i empresaris de dretes. La majoria declaren que Peiró els ha salvat la vida. Cal destacar-ne el testimoni escrit de Francisco Ruiz Jarabo, futur ministre de Franco, el del germà Doroteo, director dels Maristes de Mataró, i el de Luis Santamarina, dirigent falangista de Barcelona. València. Estimada esposa i filles. Està clar que amb salut podrem vèncer totes les adversitats. Amb salut podem esperar optimistes dies millors, dies en què l'escalfor de la llar ens farà oblidar aquest terrible viacrucis que ara ens tormenta. I aquests dies ja no són lluny, creieu-me, no són llunyans. Les penes es combaten a força de bon humor, d'alegries. Els meus amics d'aquí són testimoni de que jo no em deixo abatre. Hi ha estones que m'enfonso en un mar de pensaments, tots ells fills de l'enyorança, del desig d'un demà més feliç. Però reacciono al moment. Em supero a mi mateix, recordant que per molt que m'afligeixi, res puc fer per millorar el present i per precipitar l'arribada d'aquest demà tan desitjat. I em dic, ni els pensaments tristos ni les penes, res aconseguirà que jo m'enfonsi, ni física ni moralment. Vosaltres heu de fer el mateix. Si podeu fer-ho sense perjudicar ningú ni a la vostra honestedat, a viure. La guerra segueix i qui sap el que pot venir demà. Jo l'únic record pràcticament que conservo del meu avi va ser la visita que en el mes de maig del 42 li vam fer a la presó de Portaceli de València amb la meva mare. Em va sorprendre, clar, jo tenia 10 anys, allò era nou per mi, i em va sorprendre, sobretot, no sé si va ser en aquella ocasió, si va ser per quedar bé o si va ser perquè el seu tarannà era aquest, però el director, amb nosaltres en aquell moment, es va portar molt bé, es va venir a buscar de la cua que fèiem pels locutoris, ens va enterar de qui érem, ens van fer anar al seu despatx i li va dir a la meva mare, senyora, Don Juan no és un preso qualquiera, o sigui que allà amb la pila de gent no. Vostès són aquí, ara el portarem aquí, vostès són aquí perquè mereix aquesta consideració. Això és el que recordo. L'avi el vaig veure fent l'avi, tal com ha dit la tia Guillermina, doncs era optimista per convenciment o perquè pensava que havia de ser així. Recordo també, perquè això ho havia ensenyat l'altre avi, l'avi Belis, una postal que li va escriure de la presó, una postal no podia escriure més, perquè anava censurat tot plegat, i li deia, Francisco, no sé, i ell és clar que ho sabia, però no sé si la justícia de Franco em respectarà o no la vida. El que sí pots estar segur és que els meus fills mai s'avergonyaran del seu pare. La llarga durada del període d'instrucció és totalment inhabitual i dona esperances a molta gent. Peiró, per contra, i així ho manifesta diverses vegades, és pessimista. Passa un any llarg entre el seu ingrés a la presó i la celebració del Consell de Guerra. Això es podria explicar per l'allau de testimonis a favor seu i perquè la Falange Espanyola el vol convèncer que es passi al sindicat franquista per tal d'arrossegar d'altres militants de la CNT. Peiró s'hi nega en diverses ocasions. València, a un amic. Jo sóc un home que m'he passat la vida carregat amb el San Benito de tebi contrarrevolucionari. Però sóc també un home que mai, ni ara ni mai, no he fet un pas enrere, que això és el que em temo que desitgen, que claudiqui a favor del nacionalsindicalisme, i això no s'aconseguirà de mi, encara que estigués davant del piquet d'execució. Si les negatives de Peiró a les ofertes de la Falange poden retardar el judici, el nomenament d'un alt càrrec militar pot accelerar-lo, després d'un any de vacil·lacions.
El 1 de maig del 1942, el general Eliseo Álvarez Arenas pren possessió de la Capitania General de València. Álvarez Arenas és un militar resolutiu. L'any 39 havia estat nomenat subsecretari del Ministerio de Orden Público del govern de Burgos i després de la caiguda de Barcelona havia accedit al càrrec de general en cap de les forces d'ocupació. Sota les seves ordres es van articular la repressió inicial a Catalunya, el decret de prohibició de la llengua catalana i el requisament d'arxius públics i privats, avui dipositats a l'Arxiu de Salamanca. L'arribada del general Álvarez Arenas a València serà definitiva. Avui és fonamental, per saber alguns detalls interns d'aquell procés, el relat que el seu defensor, l'alférez de regulars Luis Serrano Díaz, en farà per escrit anys després. En la primera entrevista que Serrano té amb Peiró a la presó, aquest li diu que no es fa cap il·lusió, que està completament convençut que el fet d'haver-lo portat a València, on havia estat ministre, és per afusellar-lo. València. Estimat Francesc, t'escric aquestes ratlles per dir-te que aviat aniré a judici. Les coses, pel que sembla, van molt de pressa i presenten un aspecte lleig, més que lleig. I precisa d'una manera urgent més documents per la meva defensa. Insisteixo en que tot ha de ser a València el més ràpid possible. I tot i així, dubto que arribeu a temps. Tot fa pensar que ni al Combregà no hi arribarem a temps. Que les dones no sàpiguen això que et dic. Si arriba el dia fatal, massa temps tindran per lamentar el cop. Era un home que tindria l'experiència i els anys de càrcel que havia patit, perquè havia patit molts anys de càrcel. En la despedida que vosaltres van tindre, vosaltres anàvem a despedir-se d'ell, anàvem el meu company Manolo Guillén i jo, en companyia de Pepe Requena, mos va dir això: sois muy jóvenes, procurad estudiar, no olvidéis que las universidades de los obreros son las cárceles y preparaos para el futuro. El 21 de juny del 1942 se celebra el Consell de Guerra. No s'hi presenta cap testimoni de càrrec. Hi ha 28 declaracions jurades i certificades de descàrrec, és a dir, a favor, i les declaracions verbals, també favorables, de Luis Santamarina, consejero nacional de la Falange, i del germà Doroteo, superior dels maristes de Mataró. El seu defensor demana més proves per rebatre les acusacions, però el tribunal no les accepta. Finalment, Joan Peiró és condemnat a la pena de mort per adhesió a la rebel·lió. El doctor Adolfo Rincón de Arellano era cap provincial de la Falange Espanyola Tradicionalista i de les Joncs a València durant el procés de Joan Peiró. Anys després, seria president de la Diputació i alcalde de València, càrrecs dels quals dimitiria per discrepàncies amb el règim. Tot i això, l'any 72, Franco el nomenaria consejero nacional. Després d'un sopar amb Luis Serrano, defensor de Peiró, i Luis Santamarina, consejero nacional de la Falange, va telefonar al ministre d'Afers Exteriors, Ramón Serrano Súñer. Y yo llamo a Serrano: mira, Serrano, van a juzgar a Peiró. Peiró es un hombre que ha prestado grandes servicios a la gente, ha sido un hombre muy humanitario y además es un hombre que tiene un gran prestigio en la CNT. Nosotros no somos derechas ni izquierdas, a nosotros nos interesa incorporar o por lo menos no resultar antipáticos a un sector de izquierdas. O sea, este hombre tiene un gran prestigio en la CNT. Si nosotros le echamos un cable, pues gente de este grupo va a venir hacia nosotros o va a estar más cerca de nosotros. No, así. Claro, esta conversación fue por teléfono ese mismo día, asintió. Claro, yo ya no he sabido después nada más que con lo que pone en el periódico, que dice que si yo lo había hecho, le he llamado y él hizo la gestión. Claro, él no dice que yo le insinué que hablara con Franco. Claro, yo creía que tenía buenas relaciones entonces con Franco, y ya no tenía muy buenas, porque ese año, en septiembre, dejó de ser ministro. Luego ya la cosa estaría un poco rara. O sea que Serrano a lo mejor no pudo ni hacer nada. Hombre, Serrano no, según dice él, no hizo la gestión con Franco. Després del Consell de Guerra, el defensor i els familiars fan tots els possibles per salvar la vida de Peiró. El president del tribunal, el coronel Federico Loigorri, diu al defensor: a este hombre yo le elevo una estatua en la plaza del Caudillo
por todo el bien que ha hecho a mucha gente y luego lo fusilo por haber sido ministro. El Consejo Supremo de Justícia Militar de Madrid accepta una apel·lació. La sentència, per tant, queda en suspens, però el capità general Álvarez Arenas decideix ignorar l'apel·lació. El defensor es presenta al despatx d'Álvarez Arenas, discuteixen i, finalment, el general li diu: «Muchacho, ni tú ni yo vamos a disparar la bala que lo matará, pero aunque quisiéramos, tampoco podríamos salvarle la vida». Don José Varela Iglesias, ministro del Ejército. Tot fa pensar que Álvarez Arenas actua deixant de banda la legalitat vigent i, obeint ordres superiors, ordena l'afusellament. Per sobre d'ell només hi ha el ministre de l'Exèrcit, el general José Enrique Varela, i el mateix Franco. Serrano dice que habló con el capitán general de aquí, que era Álvarez Arenas. Pero Álvarez Arenas no podía hacer nada. Ahora, Franco no se metía en esas cosas. ¿Quién es el que presionó? Varela, eso está más claro que el agua. Varela era un antifalangista enorme, pero enorme, enorme. Y claro, él se conoce que se enteraría por servir información las gestiones que estábamos haciendo, los servicios telefónicos estaban controlados y es seguro que había indiscreciones de saber que yo había ido con esta gente a charlar y que estaba empujando para salvar a Peiró, eso está claro. Y claro, a Varela no le interesó. Es seguro que no le interesó por esa aproximación que podía haber. Hombre, por dos motivos. Una, él era un hombre muy apasionado, de unas ideas un poco cortas, ¿comprende? De manera que, y además era antifalangista. O sea, esas dos cosas funcionaron pensando en que esto podía ser una cosa de aproximación de Falange a un sector de izquierdas. Estoy seguro. Joan Peiró Belis i 6 militants de la CNT són afusellats al camp de tir de Paterna el 24 de juliol de 1942. I tot va ser per la seva negativa de col·laborar amb el règim. Això va ser la seva mort. Si hagués dit sí, jo col·laborar, que era col·laborar, és que era salvat la vida, però que era mort de vergonya. És que era... No... Per això no... Mai el seu deure era el principal. Sempre va ser així. Les moltes vides que Peiró va salvar durant la guerra no van fer prou pes a l'hora d'inclinar la balança per salvar la seva. Va estar en contra de la barbàrie dels seus i va morir a mans de la barbàrie dels altres. A València afusellem a les 6 de la tarda. I volíem rescatar-lo, però com? Vam intentar formar un grup, però no sabien quin dia el posaven. Si hagués sabut el dia, haguéssim fet alguna cosa. Perquè a mi, en el que correspon, jo no haguera fet res de deixar la pell per salvar-lo. De bona gana. Perquè nosaltres el pare era el pare. Jo em pensava que com que no hi havia res en contra d'ell, que el salvaria, que se salvaria. Fins a l'últim moment ho vaig creure. Fins a l'últim moment ho vaig creure. Però, bueno, les circumstàncies... Ara, jo sabia que si el feien renunciar d'alguna cosa, que no. No, perquè jo coneixia... Tots els fills coneixíem el nostre pare. Tots el coneixíem. En el sumari no hi consta l'enterado, document del govern de Franco que autoritza les execucions, com també s'ha perdut una altra sentència emesa pel Suprem, anys després, que podria confirmar o commutar la pena de mort. El error brutal, claro, no es solo el caso Peiró, es el caso de muchos miles de personas que si no hubiera sido por haberlo juzgado por vía militar, no se los cargan o no pasan una serie de años en la cárcel. Aquello fue una barbaridad. Y claro, no se lo digo yo a usted ahora, lo he dicho siempre.
Juan Peiró debía haber sido juzgado en el año 42. No. ¿Qué delito había cometido? No, ninguno. No, era, pero eso te digo, es una cosa, tío, por digo, o sea, a mí me pareció un disparate. Hombre, si a mí me hubiera parecido lógico que se cargaran a Peiró, yo no intervengo para que la conmutan la pena. ¿Qué lógica tiene que el régimen ejecute a figuras como Companys, como a Zugazagoitia y luego usted, a Peiró? Mire usted viene de Barcelona, dejemos aparte a Companys. ¿Por qué? Hombre, porque Companys era un anti-español. De manera que aparte. Bueno, pero esto no es motivo para fusilar. Esto no es motivo para fusilar. Hombre, yo no hubiera fusilado a Peiró, seguro. Pero es posible que sí que hubiera fusilado a Companys. ¿Y por qué motivo? Hombre, porque yo no soy nacionalista, pero soy español. Yo soy un patriota. Y este era un anti-español. Para mí no cuenta. Yo no soy partidario de los fusilamientos, pero yo no comparo a Peiró con Companys. Son cosas diferentes. Un any després de l'assassinat de Joan Peiró, el general Eliseo Álvarez Arenas deixa la capitania de València per incorporar-se al Consejo Supremo de Justicia Militar. 2 anys després, el ministre de l'Exèrcit, general José Enrique Varela, és víctima d'un atemptat falangista amb bomba que causa nombrosos ferits. Ell en surt il·lès, però dimiteix. El defensor Luis Serrano Díaz, en represàlia, és destinat al Marroc, abandona l'exèrcit i s'instal·la a Veneçuela. Ni Abel Belis, gendre de Peiró, estarà internat als camps alemanys de Dachau i de Friedrichshafen fins a la fi de la Segona Guerra Mundial. Un cop alliberat, amb la salut deteriorada, es trasllada a París, on mor poc després. La cooperativa Cristalleries de Mataró va ser requisada durant 12 anys pels sindicats franquistes. Avui, 60 anys després de l'afusellament de Joan Peiró, segueix en funcionament. La seva esposa, Mercè Olives, greument malalta, torna de l'exili per morir a Mataró l'any 1946. Finalment, l'any 1989, les restes de Joan Peiró són traslladades a Mataró, on reposen junt amb les de la seva dona. Ell era un home que no deia aixequem-se i aneu, aixequem-se i anem. Va predicar sempre a l'exemple. Mai va tenir por. És la figura d'una persona que ha estat sempre en una zona templar, que no ha vist enemics, que ha vist adversaris, que ha tingut un respecte gran per la condició humana. Jo crec que l'avi va ser un home que ojalà algú o alguns fossin capaços de treure'n l'alliçonament, de fer-lo servir, aquest alliçonament. El que passa és que, jo també ho veig, és tan dur de pair això, que ningú s'hi vol atrevir a pair-ho. Ningú s'hi vol atrevir a pair-ho. L'home que va demostrar amb la seva vida que aquelles idees de tanta gent no eren una utopia ha estat durant molts anys oblidat després de la mort de Franco.